A nit va tenir lloc l'acte d'encesa de l'enllumenat i el pregó de festes amb el que Ondara va iniciar les seues festes patronals en honor a la Mare de Déu de la Soledat. Es prolongaran fins al proper dilluns 8 de juliol, dia de la patrona. L'acte va comptar amb la presència de l'alcalde d'Ondara, Ximo Ferrando, i de la regidora de festes, Natàlia Mateu, així com també de membres de la corporació municipal. El tret d'eixida de les festes patronals va començar a la concentració de la Comissió Soledat 2013, la cort infantil, la cort major, retxines i festers, tots davant de l'Ajuntament, i la pujada al balcó de l'edifici consistorial des d'on les retxines de les festes de la Soledat 2013, Carolina Sainz García i Teresa Cervera Orch, van procedir a l'encesa de tot l'enllumenat de les festes de la població, donant per començats els festejos. Al mateix temps van desitjar les bones festes a tots els ondarencs congregats del bon del consistori. Per a poder aconseguir el que volíem. I senyors i senyores, així ho tenim. Així que, amb aquesta encesa de llums, donem la benvinguda a les festes de la Soledat 2013. Respecte als actes més destacats dels propers dies, demà dissabte a la vesprada serà la cavalgada de carrosses amb grans prèmits per a les carrosses, compasses i cavalgadures. I el diumenge, després d'un matí dedicat als actes religiosos, a les 9 tindrà lloc la tradicional ofrena de flors a la patrona d'Ondara. I a dilluns serà la festivitat de la Soledat. A les 12 serà la solemne missa en honor a la Mare de Déu de la Soledat, mentre que a les 9:30 tindrà lloc la solemne processó.